És l'antiga Bòbila Carmen i d'aquí van sortir la majoria de totxos amb què s'han construït les cases de la Teixonera o, per exemple, l'Hospital de la Vall d'Hebron, que és a tocar. L'edifici és de propietat municipal, però hi ha un conveni de cessió pel que no en podrà fer ús en 25 anys. Ara el districte d'Horta-Guinardó vol revisar l'acord per poder avançar la rehabilitació i l'obertura d'aquest espai per al barri. Estaríem parlant d'una fàbrica, d'una antiga fàbrica de maons que convertiríem en un espai d'entitats, no només com a espai d'ús de les entitats com a hotel d'entitats, sinó com a espai també per desenvolupar-hi la seva activitat. Les entitats li han demanat formalment a l'Ajuntament que volen la bòbila. La seva opció és que es remodeli conservant al màxim possible, sobretot el forn que hi ha a la planta baixa. És l'últim icono que queda del barri, que és, diguéssim, on es feien les totxanes i on s'ha fet tot el barri i han sortit tot el material. La idea dels veïns, que fa anys que reclamen l'espai, és aprofitar els aproximadament 600 metres quadrats a la planta de dalt per a les associacions del barri i que els baixos siguin un espai on poder fer exposicions i activitats. Adverteixen, però, que l'edifici està molt deteriorat. Aquest edifici pot ser que si no es fa un manteniment i una vigilància, en 4 dies pot ser que es caigui. Per això reclamen que s'agilitzin els tràmits i que comenci la intervenció per conservar l'antiga Bòbila Carmen el més aviat possible. Des de l'una o media terradura.